Benvinguts a Través de la Càmera. En aquest programa de ràdio us parlarem de les coses que segur que no sabies sobre el cine. La història del cine, Els grans èxits, curiositats... inclús l'evolució de Mickey Mouse. Així que quedeu-vos per escoltar això i molt més. Clar que els artistes que han creat això som... Salva. Paz, Àfrica. Roger, Llenar. Esperem que us agrade. Hola, benvinguts i benvingudes a la secció L'origen del cine. Som Àfrica. I Salva. Avui anem a parlar-vos sobre l'origen del cine. El cine va néixer el 28 de desembre de 1895 a París, on es van projectar les primeres pel·lícules realitzades per els germans Auguste i Louis Lumière. La primera pel·lícula de la història del cine va ser una dels germans Lumière titulada Eixida dels obrers d'una fàbrica. En la pel·lícula només sortia gent eixint d'una fàbrica, però encara així va ser tota una revolució. La primera pel·lícula de Disney va ser Blancaneus i els set nans, a l'any 1937. Ara anem a parlar dels gèneres cinematogràfics per estil. No totes les pel·lícules són iguals. Les pel·lícules es classifiquen en diferents tipus, que són Acció, aventures, ciència-ficció, comèdia, musical, drama, fantasia, suspense, terror, etc. etc. Ara que ja hem explicat més o menys el que és l'origen del cine, Donem pas a les nostres companyes de l'evolució de Mickey Mouse. esperem que vos hagi agradat. Adeu! benvinguts! En aquesta secció anem a parlar del personatge més important de Disney, Mickey Mouse. Que va néixer en 1928. Ah, sí? I qui és el seu pare? Pare, no ho sé, però el seu creador és Walt Disney. Enar, sabies que Mickey Mouse anava a dir Mortimer? Però la dona de Walt Disney no li va deixar i va proposar Mickey Mouse. Uf, menys mal, perquè Mortimer no m'agrada gens. Tinc fam, vull menjar ja. Ah, parlant de menjar, les primeres paraules de Mickey Mouse van ser perritos calientes i va ser en 1929. Uau! A que no sabies que Mickey no va tindre celles fins a 1950 en la festa de Pluto? I encara que al principi sols conduïa un vaixell, ara és el protagonista d'un muntó de pel·lis i sèries. Per cert, per fi, després d'un muntó d'anys, amb Minnie a l'ombra, va ser la protagonista d'un programa. Que es diu Los cuentos de Minnie. Walt Disney, abans de crear a Mickey Mouse, va crear a Oswald the Luke Rabbit, un conill molt bonic, però, desgraciadament, no va arribar molt lluny. En canvi, Mickey Mouse sí, va arribar a ser el primer personatge llicenciat per a Disney en 1929. En el 50 aniversari de la seva creació, també ha aparegut en 120 curts animats. I comptant! I comptant? I comptant! Mickey Mouse ha canviat en molts aspectes, en la manera de dibuixar-ho, en la manera de pintar-ho, la manera de tot. Però sempre serà el nostre ratolí preferit. Ara anem a passar-vos amb els nostres superamics. Que us van a fer una secció impressionant, que tracta d'unes pel·lícules amb èxit total, com... Espera, que això ho tenen que dir ells. Ah, sí, és veritat, us deixem a ells. Adeu!
Ara anem a parlar dels grans èxits del cine. El cine té moltes pel·lícules, però molt poques han arribat a ser famoses. Avui anem a parlar de les pel·lícules més exitoses. Una de les pel·lícules més populars va ser Titanic, entre altres. Altra pel·lícula molt coneguda seria Mary Poppins, que va ser creada en 1964. Una pel·lícula que a mi m'encanta i va ser un gran èxit és El Exorcista, una pel·lícula de terror. Brr, que por! Doncs a mi m'agrada més Harry Potter, que jo pensé que també va ser tot un èxit. Però no només la primera, sinó tota la saga. A mi em pareix un gran èxit el Rec. Com que és Rec. És una bona pel·lícula, però no és un gran èxit. Parlant de pel·lícules que ens agraden, la que més m'agrada és Avatar, i aquesta sí que és un gran èxit. Ai, a mi també m'encanta Avatar. Doncs a mi no m'agrada molt Avatar, m'agrada més Iron Man. Que també és un gran èxit. Doncs jo tinc ganes de veure Tiburón, perquè m'han dit que està molt xula i que és un gran èxit. Crec que ja hem dit moltes pel·lícules famoses i que ja és l'hora d'acomiadar-se. Ara vos passem amb els nostres companys de Detalls Curiosos. Adeu! Hola, som Enar. Roger, I Àfrica? En aquesta secció direm molts secrets del cine que segur que no sabíeu. però no podeu dir res, Bé, no vos enrotlleu. Sabíeu que la pel·lícula del Titanic dura el temps que va tardar el Titanic en enfonsar-se? O siga, 3 hores i 14 minuts? Que guai, és impressionant. Ah, que sí? Per cert, sabíeu que la tan famosa pel·li de Pirates del Caribe va ser inspirada en el famosíssim videojoc Monkey Island? En serio, m'encanta ese joc. Per excepte en Jurassic Park, el show que va emetre el Tiranosaurio Rex es va fer mesclant un so de caimán, tigre i d'una cria d'elefant. Que guai, però a que no sabíeu que els que van doblar a Mickey i a Minnie eren parella? Al·lucinant. Mare meva, això sí que no me l'esperava, però la meva curiositat no es queda darrere. El gran director James Cameron en el Titanic va ser el que va dibuixar a Rose amb el colgant. A que no el sabíeu? No, que guai! Però la meva curiositat és millor. En Now You See Me, Island Fisher quasi s'ofega davant de tots mentre estava gravant una escena d'un truc de màgia debaix de l'aigua. Ala! Però per a fer el paper d'Arthur Fleck en Joker, Joaquin Phoenix es va primar 23,5 quilos. Impressionant. Ja basta de curiositat, que no és l'únic a través de la càmera. Adeu!